Ens trobem en un dels moments més baixos d'incidència de la Covid-19 des de l'inici de la pandèmia, ara fa gairebé 2 anys i mig. Amb dades d'aquest diumenge, l'últim dia de recompte, hi havia 758 pacients ingressats en el conjunt de Catalunya. Una baixada molt important si tenim en compte que fa 4 setmanes eren més de 1.800 les persones hospitalitzades. Pel que fa als ingressats a l'UCI, s'ha passat dels 45 de fa un mes als 26 d'aquest diumenge. Es pot afirmar així que l'hospitalització ha disminuït considerablement. Aquestes dades positives reforcen la idea que la variant Omicron és menys greu que la Delta. Així ho han confirmat un grup de científics catalans que acaba de publicar un article comparatiu de la gravetat d'aquestes variants. L'estudi demostra que l'Omicron, de mitjana, presenta un 54% menys de risc d'ingrés hospitalari. Aquest percentatge baixa encara més si l'hospitalització és a les UCI, on arriba al 75% de mitjana. Els resultats de la investigació també demostren que, segons el grup d'edat, es redueix l'hospitalització en un percentatge que va del 40 al 70%. Si el pacient es troba a l'UCI, aquest percentatge pot arribar del 70 fins al 90%. L'estudi conclou, doncs, que la reducció del risc no és igual per a tothom.